Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé, la veritat. Res, volia fer un petit vídeo arran de la lectura del relat de Stephen King, Els nens del blat de moro, que vam llegir aquesta última setmana. Una de les preguntes que jo us feia era si el narrador del relat era un narrador omniscient. I he vist que molts de vosaltres teníeu dubtes al respecte. Per a molts de vosaltres, narrador omniscient i narrador en tercera persona són termes equivalents i no tenen per què ser-ho. El narrador omniscient sempre està en tercera persona, però un narrador en tercera persona no sempre és un narrador omniscient. Quan parlem de narrador, el que hem de tenir en compte és una cosa. Què sap el narrador de la història que està explicant? Si el narrador, efectivament, ho sap tot de la història, sap tot el que pensen els personatges, sap tot el que diuen, sap el passat i també sap el futur, estem parlant d'un narrador omniscient, que controla absolutament tot el que passa en la història i ho explica quan vol, independentment que ho sàpiguen o no ho sàpiguen els personatges. Per exemple, un narrador omniscient podria explicar un somni dels personatges, el que sigui, i dir que a l'endemà el personatge no recordava aquell somni. Ha explicat una cosa que el mateix personatge no coneix. O un narrador omniscient també podria explicar coses que passaran en el futur i que els personatges òbviament no coneixen. Podria dir, uns anys després aquella història es repetiria, per exemple. El personatge en qüestió en aquells moments no ho sap, però el narrador sí. Com us he dit, un narrador omniscient ha d'estar en tercera persona. No pot estar en primera persona perquè si jo explico qualsevol cosa no puc saber què pensa un altre personatge. Però, torno a repetir, un narrador en tercera persona no sempre és omniscient. Un altre tipus de narrador és l'anomenat narrador equiscient, que és un narrador que sap exactament el mateix que un protagonista. El narrador equiscient pot estar escrit en primera o en tercera persona. En el relat que vam llegir de Stephen King, durant bona part del relat estàvem davant d'un narrador equiscient, perquè, fixeu-vos, ens parlava, ens comentava els pensaments, les tribulacions, els enfadaments del Bart, l'home protagonista. I al costat estava la Vicky, però sabíem els pensaments d'ell, no els d'ella. Fixeu-vos que n'hi ha una escena en què ella es queda en el cotxe i ell va dins de l'església. A qui segueix el narrador? A qui acompanya el narrador? Al Bart. Entra amb ell a l'església, explica el que veu, però no sabem què està passant a fora, tot i que la Vicky s'ha quedat a fora. Un narrador omniscient podria explicar el que hi ha dins i fora de l'església. El cas del relat que vam llegir de Stephen King era una mica complex, perquè com us he dit, durant bona part del relat estem davant d'un narrador equiscient que es fixa només en un personatge. Però quan aquest personatge mor, el normal hauria sigut que la història acabés. Però no acaba. La història continua de manera breu, durant 2 o 3 pàgines, per explicar-nos què fan els nens al seu voltant. Alguns de vosaltres m'heu explicat, no acabo d'entendre el final del relat. I, en part, la dificultat estava en aquest canvi de punt de vista. Mentre durant bona part del relat hem tingut un tipus de narrador, al final canvia perquè ja no tenim el mateix punt de vista que havia sigut el Bart, sinó que són els nens per després acabar de centrar-se en el pensament d'una nena en concret. Per tant, tenim el narrador omniscient, el narrador equiscient, i per últim tindríem l'anomenat narrador objectiu, narrador extern. N'hi ha diverses maneres de dir-ho. La qüestió és que és un narrador que sap menys que els seus personatges. És una mena de narrador documental, que és com si poséssim una càmera davant de l'acció i ens descrivís l'acció que ocorre, però no podem saber ni els pensaments ni els sentiments dels personatges, perquè com que estem des d'un punt de vista extern, no podem accedir al seu pensament. El narrador objectiu, extern, deficient, és el narrador típic
del llenguatge audiovisual. Quan tenim un llenguatge audiovisual, una pel·lícula, una sèrie, nosaltres no podem accedir al pensament, només sabem el que passa perquè nosaltres ho veiem, perquè o bé els personatges ho diuen o bé perquè els personatges actuen d'una determinada manera. Només en el cas d'un personatge que tingui una veu en off que nosaltres puguem sentir en una pel·lícula podem saber què és el que pensa o què és el que sent, però si no, no ho sabem. Bé, i ja acabo. Simplement que tingueu clara aquesta diferència. Tercera persona no equival sempre a narrador omniscient i que quan estem parlant de tipus de narrador, a banda d'altres coses, ens referim a què coneix el narrador de la història que està narrant. Espero que estigueu bé i espero no haver-vos avorrit massa. Vinga, adeu.